La segona edició dels pressupostos participatius d'Amposta se posaran en marxa el proper 1 de juny. Amb el lema "Tu fas Amposta, les ampostines i ampostins decidiran on volen que se destinin 150.000 euros del pressupost municipal, una part dels quals enguany podran destinar-se a despesa ordinària com ajuts i subvencions a part de les propostes d'inversió. Els criteris que hauran de seguir les propostes han de ser d'interès general, de competència municipal. Sempre diem, no?, que el màxim sostenible és en el temps, no han d'estar previstes al pressupost del 2021 i bueno, han de ser inclusives i respectuoses en els drets humans, no? Òbviament. Poden participar tots els majors de 16 anys empadronats a Amposta en els darrers 5 anys. És a dir, si algú està estudiant fora i s'ha hagut d'empadronar a una altra ciutat, però està molt vinculat a Amposta i ha viscut els darrers anys, també pot presentar les seves propostes online, uns suggeriments que se poden fer tant a nivell individual, familiar o per entitat. L'objectiu és que la ciutadania se senti cada cop més implicada amb Amposta. Començar una segona edició d'aquests pressupostos que vivim en il·lusió, perquè al final la societat cada vegada demanda més poder participar del dia a dia de la ciutat, més enllà de lo que és la participació cada 4 anys, no?, en dipositar un vot i escollir un equip de govern en unes propostes electorals. També hi ha petites coses que està molt bé per dues raons, La primera, per participar, i la segona, perquè no tot allò que fiquem al programa electoral és fruit d'una participació, i això també ens permet pues implicar a la gent, implicar les entitats en petites decisions. Del juny al juliol se presentaran les propostes via online o via telefònica. De l'agost al setembre, una comissió tècnica de l'Ajuntament validarà els suggeriments i del 13 de novembre al 13 de desembre tota la ciutadania podrà votar les propostes.